Què és la competència digital docent? 7 de cada 10 persones es connecten cada dia a internet a l'estat espanyol i d'aquestes, un 96% envien missatges a través del WhatsApp. L'escola no pot quedar al marge de la transformació digital i, de fet, els docents tenen el repte d'adaptar el mètode pedagògic i ensenyar a l'alumnat a fer un ús responsable de les tecnologies digitals. Els experts han definit un conjunt avaluable de capacitats i habilitats professionals complexes, la competència digital docent. D'aquesta manera es dona valor al fet que el professorat tingui la capacitat d'ensenyar als alumnes a gestionar de forma crítica la informació que troben i també que promogui l'ús ètic, segur i inclusiu de les xarxes. A més, els docents han de poder incorporar de forma natural la tecnologia a la pràctica professional i adoptar metodologies que permetin aprofitar-ne tot el potencial. Malgrat que l'adaptació és un procés complex, l'escola ha assumit el repte de treballar amb recursos tecnològics propis de l'era digital.